L'alcalde ha anunciat també que el recent desaparegut Bartolomé Pluma tindrà una menció honorífica aquest 2021. Un record per en Bartolomé Pluma, que ens ha deixat aquesta setmana, un lluitador que va contribuir a enfortir el teixit associatiu i veïnal de la ciutat com a president de l'Associació de Veïns Blancafort i també per la seva participació en la Federació d'Associacions de Veïns i en molts àmbits de la vida social i política ciutadana. Un gran compromís cívic en la lluita decidida per la justícia i la dignitat. La Junta de Portaveus ha decidit concedir-li la menció honorífica de la ciutat i, per tant, s'ha iniciat amb la reunió en la convocatòria de la Comissió d'Honors i Distincions el procediment per tal que pugui ser, li sigui lliurada la menció honorífica municipal als voltants de Misericòrdia.